Rafael Nadal, banderer d'Espanya i màxim exponent de l'esport balear al Joc de Rio. El mallorquí va ser el primer estrenar el caseller de les medalles illenques. Suor i molt de sofriment. 23 hores de joc de correguda sobre les pistes brasileres. El guerrer manacorí va assumir la glòria amb un altre gladiador, el català Marc López. El resultat, un als dobles i un diploma olímpic a quatre individuals després d'acariciar el bronze davant Nishikori. La gran sorpresa dels jocs va ser Marcus Cupervals. Eren els seus primers jocs i es va superar de molt. No tan sols va arribar a la final de K1.000 metres, sinó que la va guanyar. Un sprint èpic per a la història. La seva cara, en arribar a la línia de meta, ho deia tot. Estava mort, però eufòric per l'or. La seva cursa, sens dubte, quedarà gravada a la retina de tots els espanyols. Qui no va aconseguir l'or, però va deixar regust a metall daurat, va ser Alba Torrents. La Vini Salamera ha culminat una actuació estel·lar en aquests jocs. Ha estat la millor del seu equip. Gràcies al seu destacat paper, Espanya s'ha endut la plata. L'equip dels Estats Units és tot poderós, però plantar cara a la millor selecció del món és un èxit rotund. A banda dels metalls, els balears també sumen diplomes olímpics. A l'aconseguit per Rafael Nadal, el quadre individual de tenis, s'afegeix la quarta plaça de C.T. Benavides al seu 200 metres. El piragüista mallorquí arribava a Rio amb opcions més que reals d'aconseguir medalla, però per només 21 mil·lèsimes va quedar sense premi. Ja se li va escapar el joc de Pequín per 18 mil·lèsimes, i Rio tampoc ha estat talismà. La gran decepció als jocs ha estat el triatleta Mario Mola. Amb la lesió de l'espanyol i gran favorit a l'or, Javier Gómez Noya, les expectatives apuntaven al mallorquí per obtenir medalla. Però el calvianer va quedar tallat al sector del ciclisme. Va acabar vuitè classificat i guanyar un diploma olímpic. L'atleta David Bustos se supera a Rio. Una meritòria setena plaça als 1.500 metres el consagren com el millor migfondista espanyol del moment. L'altra gran sorpresa de la delegació balear ha estat el nedador de Solla, Joan Lluís Pons. Era el seu debut a Rio, amb rècord d'Espanya els 400 estils inclòs que el varen dur a la final. Va finalitzar vuitè. Així, per tant, el balanç del balears a Rio és excel·lent. Dos os, una plata, tres bronzes i cinc diplomes olímpics. Pròxima aturada, Tòquio 2020. Joan Llaneres continua sent l'olímpic balear amb més èxits a uns jocs, però Rio ha costat a Rafael Nadal i Rudi Fernández els registres del ciclista en pista mallorquí. El tenista manacorí suma dos ors, iguals que Llaneres, però el corredor de pista té també dues plates. El jugador de la selecció espanyola de bàsquet i del Real Madrid ha aconseguit dues plates i un bronze en tres jocs disputats, igual al porrerenc que en tres jocs consecutius penjant-se medalles.